Aneu-vos acostant, aneu-vos preparant. 1 minut per la sortida. Preparant-se, rem Palamós. No more, it cannot wait. Ah, ya ha ganado, ya. Ha ganado ella. Complicate our time is short. Ja no fan cas i ja no val la pena.
Fashion, baby, look at me, that bit crazy. Walk, passion, baby, working on. Coses que ni ens premi ens fan sentir mesquins. Lay down beside me. Well, my last request, and just let me hold you. Don't shrug your shoulder. La crono ha sigut una crono bastant còmoda, no s'havia aixecat encara bé i hem anat bé. Hem quedat primeres a la crono i després hem anat a la final A, ens ha costat una mica de patir, s'havia aixecat bé, Nola. Presentàvem un equip en la categoria cadet, un equip en la categoria juvenil, un en veterà femení i un en sènior masculí. I jo crec que vam fer molt bé, hem fet un 5è lloc, un segon d'entrar a la final, però jo crec que si haguessin entrat haurien pogut estar lluitant allà per la regata. I el sènior, que era l'equip que portava més fort, diguéssim, del club a aquesta regata, han guanyat la crono, traient 9 segons al segon classificat, i a la final no ens esperàvem, jo crec que fos tan ajustat, perquè veient els temps de la crono no ens esperàvem que Empúria Grans estigués apretant tota la regata,